en Mario, en Martí, la Sofia, la Tia, l'Hugo, l'Abril, en Tao, la Clara i jo, la Dana. Som un grup d'alumnes de l'Escola GEM i hem creat un projecte combinant Scratch i Microbit dins de l'eix Cultura, Diversitat i Llengua. El nostre projecte es diu Descobrim les províncies de Catalunya i és un joc de preguntes on cal conèixer bé la nostra cultura per superar els reptes. Moltes vegades no sabem identificar elements importants de la història i la cultura de Catalunya. Per això hem creat aquest quiz, per ajudar a conèixer millor els símbols, les tradicions i els plats típics de les 4 províncies. S'ho passin bé mentre descobreixen la nostra història, les nostres tradicions i la nostra gastronomia. El joc està format per 4 qüestionaris, un per cada província. Cada vegada que encertes una pregunta sumes un punt. Si falles, et quedes igual. L'objectiu és aconseguir el màxim de punts possibles. Hem après a programar amb Scratch i Microbit, a fer que el joc sigui interactiu i a crear-lo en català. També hem après a valorar la cultura del nostre entorn i a explicar-la de manera més moderna i creativa. Ens ha agradat molt aquest projecte perquè els nens s'ho poden passar bé mentre aprenen. A més, hem creat un mapa amb la bandera de Catalunya per donar suport visual al joc i ajudar a identificar cada província.